Emigrar és una decisió difícil. Suposa abandonar el teu entorn per anar a un lloc desconegut del qual en tens poques referències i no saps com et rebran. L'estat actual del món globalitzat, en el qual cada dia les diferències entre els països s'eixamplen més i més, i en què poblacions senceres viuen al llindar de la misèria, és un fort incentiu marxar i provar sort en un altre país on les coses vagin millor. També s'ha donat amb aquests anys, i veureu que és la manera com es tracta la immigració, una visió molt pragmàtica i utilitarista de la immigració. Normalment es parla de la immigració com un recurs disponible, com una... necessitem mà d'obra, la demanem, no la necessitem, la tornem. La visió que es fa de la immigració sempre es parla de fluxos migratoris, es parla d'estadístiques, es parla de números, es parla d'aportacions al PIB, a la Seguretat Social, però s'oblida que darrere d'aquestes xifres el que hi ha són persones amb una dimensió que va més enllà de ser treballador o treballadora. Un altre element que s'ha de posar sobre la taula en parlar d'immigració i treball és la utilització, una molt important utilització de la immigració per part de determinats partits polítics com a element per guanyar vots. I això té uns perills importants pel que fa a la convivència i el que fa a la cohesió social del nostre país, perquè això de remoure les baixes passions i els aspectes emotius sense entrar en una reflexió profunda, més ara en situacions de competència per recursos laborals escassos o socials escassos, això pot acabar generant algun conflicte. El que dèiem, no? Els mitjans de comunicació, taules com les d'avui, no? Han de ser més raonables i han d'intentar no potenciar aquest sentiment de competència, sinó intentar també establir quines estan sent les causes i no culpabilitzar ningú. No és culpa del mercat, no hi ha culpables, simplement hi ha una situació i s'han de trobar solucions. Potser ens estem centrant massa en detectar quines són les causes, qui han sigut els culpables, com és la solució. La mesura del retorn és una clara evidència d'una culpabilització, és a dir, ja no et necessito ara, marxa, perquè si no marxes el meu país no funcionarà, no? Això són mesures que porten aquest missatge. És imprescindible seguir treballant en millorar els factors de crida, però sobretot fer una feina important per disminuir els factors d'expulsió, perquè llavors realment els fluxos migratoris s'autoregularan. Una de les postures que defensem des de la intersindical CSC és el dret a decidir, com a nació. I a més, una de les coses que tenim el dret a determinar en aquest país és el nombre de persones que podem acollir i les condicions en què ho fem, que han d'estar marcades per la solidaritat humana, la justícia social i el sentit de país. Cal que això es pugui fer des de les institucions que tenim. I si això no és possible, com ja s'ha dit, perquè al final acaben decidint a Madrid, potser hauríem d'anar pensant en tenir un altre marc jurídico-legal.